A partir d'ara, el Pack Jove és un pack virtual. El pack físic que fins ara anaves a buscar a l'oficina de la Caixa desapareix. I el nou el trobaràs dins l'aplicació del Carnet Jove. Gràcies a aquesta aplicació, sempre duràs a sobre el pack d'avals. I podràs fer cerques personalitzades per saber on són els descomptes que tens més a prop. Per tenir el pack al mòbil i poder-te'n beneficiar, has de disposar del Carnet Jove. Descarregar-te l'aplicació Carnet Jove Cat de l'Apple Store o del Google Play i registrar-t'hi per poder-te identificar i per tenir els vals a punt. Ho pots fer a la mateixa aplicació o al web carnetjove.cat. Ara ja el pots fer servir. Tria un descompte i ensenya el val a l'establiment juntament amb el DNI perquè el validin. Tan fàcil com això. A més, amb aquesta aplicació pots accedir als més de 8.000 descomptes que tens arreu de Catalunya presentant el Carnet Jove virtual. Ara ja ho saps. Descarrega l'aplicació Carnet Jove Cat i aprofita tots els avantatges de ser jove.